Hola, soc l'Alba Ruiz i juntament amb la meva parella, el Matías Zenefer i un altre soci, el Mat Valer, vam crear Morreig, que és una pastisseria especialitzada en masses dolces fermentades i en gelats. Vam obrir, ara farà un any i mig, una miqueta més, a finals de maig farem 2 anys, i tot i que nosaltres ja feia molts anys que ens dedicàvem al sector. Tot i que encara no fa ni 2 anys que vam obrir, hem rebut ja 2 reconeixements a la Mostra Internacional de Pastisseria de Sant Vicenç dels Horts a través d'uns guardons que es donen a les 50 millors pastisseries de Catalunya. Nosaltres el vam obtindre l'any 2024 i ara també l'any 2025. Com a pastisseria especialitzada en masses fermentades i en gelateria, a banda de tindre aquests productes per separat, també fem la unió dels dos. Per exemple, un dels productes que més es va popularitzar al principi, quan vam obrir, va ser el brioix amb gelat. A diferència d'altres llocs que també fan, nosaltres elaborem les dues coses, tant el gelat com el brioix, ja que això últim no és una cosa que trobem comú a les pastisseries on també tenen gelat. Tant els nostres gelats com les nostres peces de brioixeria fem servir ingredients de molt alta qualitat i sempre que podem productes de proximitat. Especialment amb el tema gelateria, on s'utilitzen moltes fruites, doncs procurem utilitzar sempre fruites de productors aquí locals, com per exemple les maduixes, que les anem a buscar nosaltres directament amb la furgoneta. Nosaltres també som Ràdio Gràcia.